la primera agenda d'aquest nou any trobem les següents activitats esportives. El 16 de gener, amb la col·laboració de la Regidoria d'Esports de l'Ajuntament d'Arenys de Mar i la Regidoria de Joventut d'Arenys de Munt, organitza una sortida a la neu oberta per tothom. Té un cost de 84 euros que inclou autocar, guia, forfets, assegurança i hotel de mitja pensió. Pels que només vulguin anar un dia a la neu, el Llavaneres, la secció esportiva del Casal, organitza una sortida per 20 euros on només entra el transport. I si el que voleu és futbol i bàsquet, aquí teniu alguns partits que es disputaran el pròxim cap de setmana. El dissabte, Bàsquet Premià contra el Roda. I el diumenge, Atlètic Club Sant Pol contra el Llavaneres, Club de Futbol Tordera contra el Lloret, Club de Bàsquet Tordera contra el Vall d'Amià i Club de Bàsquet Llavaneres contra el Club de Bàsquet Premià de Dalt. Això és tot per aquesta setmana.